Un any més, la Fundació Sa Nostra ofereix un programa de cursos de formació per adults ben atractiu i variat. Història de l'art, cinema, música, escriptura creativa i tallers d'estimulació cognitiva impartits per un claustre de professors que guiaran el coneixement i entusiasme dels nostres alumnes. I l'any m'han dit que enguany partiu cap a Egipte. Sí, just, enguany sí que va de bon de veres. Mon anirem a Egipte en el febrer, mon anem a visitar tot el que hem vist durant el curs in situ. Xisco, m'han dit que hi ha una novetat molt important en aquest curs. I tant, enguany tenim previst amb els nostres alumnes a Madrid a veure durant tot el Teatre Real. En aquesta edició s'oferten 18 cursos que pretenen fomentar l'interès per la cultura alhora que el coneixement del passat, present i futur. Els cursos de la Fundació Sa Nostra estan dirigits a tothom, especialment en aquella gent que té curiositat per saber, per descobrir. Uns cursos per viure i compartir experiències significatives amb altres alumnes. Sí, recomendaría los cursos por la calidad del contenido del curso y por el sitio y la cercanía de profesores y la calidad de profesores. Perquè la formació contínua és molt important. Ens ajuda a aprendre, però també ens ajuda a mantenir la part física i la part intel·lectual. Vos esperam aquí, a la Fundació Sa Nostra. Fundació Sa Nostra, compromís amb les persones.